sembla que la canta la Lucy, potser. Lucy, hi ha alguna Lucy que vulgui cantar Chiquitita? Sí? Això són coses que passen quan, quan es grava i quan un comença. Agafa el micròfon, sisplau. Vale, acosta't el tant com puguis. Que te l'acostis molt, perquè si no, no, no et sentiran. Vale? Ens vens a cantar una cançó molt coneguda, Chiquitita, dels ABBA. La cantaràs en castellà? Sí. Sí? Jo anglès no en sé. Anglès no en saps. Doncs va, provem en castellà. Endavant. Aunque quieras disimularlo.
Avui tenim un gran nivell, eh? No hi ha dubte. Això va pujant. Anem a valorar aquesta cançó. Jèssica. Sí. Sí? Vale. Bueno, la gente no sé si lo has notado. En català. Ah, català, vale, vale. Parla en català aquesta senyora, vale. Eh? Ja, ja okay. Soc catalana. Vale, vale. Cap problema, jo parlo català també. Molt bé, no sé si ho has notat, la gent estava a l'estribillo t'acompanyava, no? Però durant les estrofes la gent estava callada, però no perquè, no, no, la gent estava allò com tranquil·la, no? Escoltant-te. M'ha agradat molt això. I, bueno. Un nou, quasi res, un fort aplaudiment. Tu te n'has adonat compte que la gent estava pendent de tu, que t'escoltava? Des d'aquí no se sent massa bé. No. No, no, no ho sento gaire bé. No, però el què? No sents la gent que t'acompanyava? La música, la música. Música. Bueno. Lucía, dius que no et senties. No. No, no, no ens sentia, no ens sentia. Pues ja, un o sigui, 10, oh! Sí. Si t'arribes a sentir ja sent terrible. Premio, que... això és un gran premi, un 10, eh? No en havíem donat cap encara, ni avui ni l'altre dia. Un 10. Saps què és un 10? És la perfecció, ja no es pot fer més, no podem tirar més amunt. Jo suposo que el que volia dir la Jèssica és que quan ella estava cantant, la gent mantenia silenci. I quan era l'estribillo, la gent cantava, però per no taparla amb ella, per poder seguir-la sentint. Suposo sí, que era... sí, que la gent estava pendent de tu. Complemento el que de la Jèssica. Un 10. Estàvem pendent de tu. A mi m'ha agradat moltíssim, m'ha agradat la teva veu, m'ha sorprès al començament, al sentir la versió de Chiquitita amb la teva veu, una veu sorprenent de la manera com vibrava, i he vist que anava pujant de to i anava anant bé, i això pots cantar altres cançons molt, molt millors que aquestes, que es poden adaptar molt bé a la teva veu. De moment penso que una bona puntuació. Un 8. Merci. Un 8. Felicitats. Escolta, em sembla que aquest 10 es mereix unes paraules. No? Es mereix unes paraules. No sé, feia molt que no la cantava. Feia molt que no la cantaves. M'acaben de trucar ara mateix. Vols venir? Vols venir? Sí, m'apunto. Doncs, ja ho veus? Imagina't si haguessis ensejat abans. Imagina't. Ha estat més que bé. Gràcies. Gràcies.